Hola, soc la Merche Tubilla i soc de Talella, grup de reconstrucció històrica de Tarragona. Participo a la Tarracoviva des del primer moment, des del 1999. El que passa és que el 2002 van crear el grup Talella i des de llavors soc la que porta la producció de tot l'equip i a més escric tots els guions de les activitats que es fan. És important mirar el passat perquè ens ensenya a com hem de mirar cap al futur i com hem de viure el present. Tarracoviva és un dels festivals en els que precisament els grups de reconstrucció intenten arribar al públic d'una manera fidedigna i sobretot treballant i investiguant molt dins del grup per poder donar a conèixer com era la vida de l'època romana. Jo el recomano perquè s'ho passaran molt bé i aprendran moltíssim amb nosaltres.